Let me say one thing. I am a Catalan. Today, a province of Spain. But what has been Catalonia? Catalonia has been the greatest nation in the world. Catalonia has had the first parliament much before England. Catalonia had the beginning of the United Nations. All the authorities of Catalonia in the 11th century met in a city of France to speak about peace. Peace in the world and against wars. This was Catalonia. L'11 de setembre de 1714, Catalunya va perdre les seves llibertats com a poble. La ciutat de Barcelona havia caigut després d'un setge terrible. Era l'últim episodi de la Guerra de Successió. A Europa, durant anys es va parlar del cas dels catalans. Molts es preguntaven com podia ser que aquell poble obstinat s'entestés a combatre en una guerra impossible fins al final, fins aquell 11 de setembre. Però com es va arribar als fets que van passar aquell dia? Què va significar realment aquell 11 de setembre de 1714? I per què el cas dels catalans va retornant amb força, com si aquell passat volgués aflorar de nou a la superfície? Els vencedors van intentar conquerir la memòria dels vençuts, esborrar-la, però un testimoni, un supervivent, s'hi va revelar. Durant 11 anys va viure clandestinament, s'amagava en monestirs i teixia el seu relat. El 1726, aquell home es va exiliar a Viena. Allà va poder escriure la seva obra. Estava decidit a explicar al món qui eren els catalans i com i per què havien perdut aquella guerra. Francesc de Castellví és l'autor d'aquesta obra, Narraciones històriques. Gràcies a la seva tenacitat, avui disposem d'una visió fidedigna i documentada de la Guerra de Successió. L'obra ens permet indagar els motius pels quals aquella generació de catalans va decidir lluitar fins al final. A principis del segle XVIII, Barcelona era una ciutat pròspera de 30.000 habitants. Era una societat oberta i treballadora, abocada al joc i a la festa. Els barcelonins tenien una afició desmesurada pels dolços. La xocolata fins i tot va haver de ser prohibida a les misses per la quantitat de gent que hi anava amb la tassa a la mà. Ja llavors, Barcelona era la capital de Catalunya. Les autoritats del país es reunien periòdicament a les Corts on hi eren representats tots els estaments socials. Allà s'hi feien lleis i es prenien les decisions que afectaven la totalitat de la nació. L'estiu de 1713 calia prendre una decisió dramàtica, una de les decisions més dures que els catalans han hagut de prendre en la seva història. Podien rendir-se davant l'exèrcit més poderós d'Europa o podien optar per la defensa a ultrança, per resistir. Els catalans van votar resistència. Som-hi?
Don Antonio de Villarroel. Acomodeu-vos, sisplau. Els nostres informadors ens diuen que el Borbó atacarà la ciutat. No en tingueu cap dubte. En nom dels tres comuns, us ofereixo la comandància dels exèrcits de Catalunya. Vos comandareu la defensa. En aquest cas us prego que em perdoneu. Senyor, Serà una massacre. don Antonio, ens defensarem. Contra quants homes? 30.000? 50.000? 100.000? Hi haurà més gent fora de la muralla que dins. Ja heu sentit la gent als carrers. Lliures o morts? Artesans contra soldats bregats. No. Gent que defensa casa seva contra mercenaris. No som només nosaltres. Arribaran ajuts. Estem preparats, don Antonio. El general Antonio de Villarroel era un militar d'origen gallec nascut accidentalment a Barcelona. Durant tot el setge va comandar els exèrcits de Catalunya. A les seves ordres tenia 2.000 soldats professionals. A Barcelona comptava també amb el suport de la Coronela, la milícia armada dels gremis de la ciutat, formada per taverners, pescadors, sastres, calderers i gent de tots els oficis. La Coronela va arribar a plegar uns 5.000 homes, una sisena part dels habitants de la ciutat. M'he presentat voluntari al 6è batalló de la Coronela. El cònsol dels sastres m'ha donat la benvinguda. M'ha dit que allà faria bon servei a sa majestat. I jo li he dit, per mi ja es pot estar de majestats, que jo no tinc rei. Com és això, em diu? Què vol dir que no tens rei? I jo li he dit, la meva pàtria és la llibertat. Al final hem acabat cantant aquesta copla que canta tothom. Si l'amable llibertat antes havíem perdut, alegrem-nos que ja Carlos no s'ha tret l'esclavitud. El llibre de Castellví relata el setge de Barcelona, que va durar des del juliol de 1713 fins l'11 de setembre de 1714. Castellví va lluitar amb el rang de capità i és, per tant, un testimoni privilegiat de tot el que hi va passar. Però el llibre no és només això. Castellví explica també la Guerra de Successió, l'autèntic origen del setge. L'any 1700, la monarquia hispànica era un imperi en decadència, però els seus dominis encara s'estenien de punta a punta del món, des d'Amèrica fins a les Filipines. Carles II, el rei de tots aquests territoris, agonitzava. Com que no havia tingut descendència, no estava clar qui l'havia de succeir. Calia decidir entre dos candidats. Per part francesa, Felip d'Anjou, de la dinastia dels Borbons, per part austríaca, l'arxiduc Carles, de la dinastia dels Habsburg. Les principals potències europees van desplegar tota la seva força diplomàtica per decantar el testament a favor de l'un o de l'altre. Ningú no refiava del bon senderi del rei moribund. La salut mental de Carles II sempre ha estat objecte de debat i, per tant, la seva capacitat per decidir en un testament de manera conscient el futur dels seus regnes també. No es el rey absolutamente incapaz, absolutamente piltrafa, que a veces se ha querido pensar. O sea, él en el momento del testamento pensó de alguna forma en los intereses de ese conglomerado que, para entenderse, se llamaba monarquía española. Carles II va morir l'1 de novembre de 1700. El seu testament donava la corona al duc Felip d'Anjou, el candidat de França. El rei de França era Lluís XIV, el rei sol. A ell li pertocava preparar el seu net Felip per un moment molt especial. Felip estava nerviós, tenia 16 anys i estava a punt de ser coronat rei. Hi havia massa coses que se li escapaven. Però, majestat, el rei espanyol exigia clarament al seu testament que jo renunciés al tron de França. Estimat Felip, els Borbons no renunciem mai a res.
La situació a Espanya és complexa. T'han d'acceptar Castella, però també a l'Aragó. I allà hi ha els catalans. Els hem pres una part del territori. I no es pot dir que els hi agradem massa, precisament. Per això, perquè t'acceptin. Han de veure que tens el suport de França. Però alhora ningú no ha de saber que estem tan units. Ara us entenc més. No interferireu en el meu regnat, oi? No ho penso fer. Ni jo, ni la teva cosina. La meva cosina? Et casaràs amb ella, a Catalunya. Què? Ens hem de guanyar els catalans. Mira'm els ulls, Felip. Espero no haver-me d'avergonyir mai de tu. Puc confiar en tu, oi? Absolutament. Heus aquí el nou rei de la monarquia hispànica, Felip V d'Espanya. Ja no hi ha Pirineus. Felip d'Anjou s'havia convertit en Felip V. Era una gran responsabilitat. Ell seria el primer Borbó que regnaria a Espanya. Com era previsible, la coronació de Felip V va alarmar la resta de potències europees. L'arxiduc Carles estava preocupat. Però això vol dir guerra. No em repliquis. Acceptaràs la corona d'Espanya. Hem d'aturar els francesos. No podem permetre una monarquia universal. Per això cal reivindicar la figura d'un rei legítim per a Espanya. Encara que vulgui dir guerra. I les conseqüències? O nosaltres o el poder absolut dels Borbons. Espanya és un regne complicat. Fill meu, Felip d'Anjou ha mogut peça i ha començat conquerint la cort de Madrid. Nosaltres farem una altra cosa. Nosaltres començarem conquerint el cor dels barcelonins. Tenim la simpatia dels catalans. Hem d'aconseguir que es revoltin contra Felip d'Anjou. I els anglesos ens ajudaran. Déu us escolti, pare. L'arxiduc Carles d'Àustria va ser proclamat rei d'Espanya amb el nom de Carles III. Ara Espanya tenia 2 reis. La partida estava servida. Començava una guerra que va devastar Europa, una dècada sagnant que causaria 1,5 milió de morts i que acabaria desembocant, finalment, en el drama del setge de Barcelona. Dotze anys més tard, la guerra de successió s'havia acabat a Europa, però a Espanya no. El juliol de 1713, les tropes de Felip V es van desplegar al voltant de Barcelona. Venien comandades per un noble napolità amb fama de sanguinari, el duc de Popoli. Popoli arribava amb una ordre dictada per Felip V. L'ordre, recollida per Castellví, deia textualment: «Passat a cuchillo esos rebeldes si se resisten». Acampen a 1,5 quilòmetres. Els regiments espanyols a Sants, les Corts i Gràcia. Els francesos a Mas Guinardó i a Sant Martí. Han tancat el cordó. De riu a riu, ho veieu? Aviat començaran a bombardejar. Senyors, hem d'atacar. No us precipiteu, don Antonio. La muralla aguantarà. Senyor diputat, no bombardejaran la muralla. Bombardejaran la ciutat. Impossible. Martí, per en Popoli som uns simples rebels. Oblideu-vos de les convencions de guerra. Però la població civil... La població civil? Cal que ho recordi el que han fet a la població civil per allà on han passat. Violacions massives a tots els pobles on han entrat. Ciutats senceres cremades. Xàtiva, Manresa, Vilassar, Terrassa... Fins i tot les tropes regulars. Els 200 soldats que van capturar Torredembarra, Popoli els va fer penjar. A tots. No en va quedar ni un de viu. Si no ens movem, si ens quedem quiets, ens trinxaran a canonades. Primer bombardejaran la ciutat fins que no quedi ni una sola casa dreta.
Després entraran per rematar-nos. Insisteixo, senyors, hem d'atacar. Però no digueu bajanades, don Antonio. Martí, ordeneu que Antoni Desvalls surti cap a Cardona. El senyor Desvalls és el marquès de Poal. No és el vostre subordinat. Cal reforçar Cardona com sigui. Ens hem de fer forts a la seva rereguarda. General, us recordo l'àmbit de les vostres atribucions. Martí, que en Desvalls surti immediatament cap a Cardona. Per l'amor de Déu, general! No podeu decidir qui entra i qui surt de la ciutat com si això fos la vostra masia particular. Estem envoltats. Ho recordeu? Senyor diputat, ni s'us acudeixi interferir en els assumptes de guerra. I a vos que ni se us acudeixi oblidar qui us ha fet general. Senyors, Us deveu a la ciutat de Barcelona. No prendreu cap mesura sense el consentiment de les seves autoritats. Us recordo que qui us ha fet general us en pot desfer. Bé, ja en tinc prou. Deteniu aquest home. Què dieu, us heu tornat boig? Ni una paraula més, diputat. Apa, fora. Si no hi enteneu en qüestions de guerra, almenys no emprenyeu. Emporteu-vos-el. Deixeu-me! Deixeu-me! Aquí les coses no es fan d'aquesta manera. Don Antonio. General, que en Desvalls surti de seguida. Ni comiats, ni protocols, ni punyetes. Que això és una guerra, collons. O és que no és prou evident? Avui han vingut a endur-se el cavall. Han vingut 2 soldats. Però el cavall no es movia, feia patir amb aquell ull tan ple d'angúnia. Aquest animal em seguiria fins a l'infern. L'he hagut d'insultar i pagar perquè se n'anés. Que no ho veus, que ja no queda res per llaurar? Que t'he donat als soldats, imbècil? Vés-te'n! Serviràs al regiment del general Desvalls i moriràs, si cal. Per mi, per tots nosaltres. Estem en guerra, cavall. Cavall de guerra. Amb la coronació de Felip V, la coalició borbònica de França i Espanya s'havia fet amb el monopoli del comerç amb Amèrica i es convertia en una superpotència hegemònica. La resta de potències europees es van afanyar a formar una gran aliança per contrarrestar-la. El 1702, l'imperi germànic, Anglaterra i Holanda van declarar la guerra a les 2 corones borbòniques. L'any següent, Portugal i el ducat de Savoia s'afegien al bàndol aliat. Tots ells reclamaven la corona d'Espanya per Carles III d'Àustria. Però Felip V ja exercia com a rei. Seguint el consell del seu avi, va viatjar a Catalunya per casar-se i jurar les constitucions catalanes. Las Cortes de 1701 y de 1702 fueron todo lo mejor que pudieron ir. Era imposible ir mejor porque Felipe V no se encontró ninguna resistencia, ninguna hostilidad. Les constitucions eren molt importants pels catalans. Eren un conjunt de lleis que regulaven tots els aspectes de la vida pública i que les Corts anaven posant al dia. Recollien les llibertats i els privilegis de tota la nació. S'entenia com a privilegis un conjunt de drets, com ara que ningú no podia ser empresonat sense un judici amb garanties, ni podia ser obligat pel rei a anar a la guerra, o que la correspondència era inviolable. Les constitucions protegien l'home comú i establien mecanismes transversals de participació política gairebé únics al món. La Catalunya de l'any 1700 era una societat representativa i que, per tant, en tots els organismes de govern, des dels consells municipals fins a la mateixa Generalitat, hi havia una representació significativa de pràcticament tots els col·lectius socials. Catalunya en aquell temps pertanyia a la Corona d'Aragó, una mena de federació d'estats autònoms, cadascun amb la seva pròpia singularitat. La Corona d'Aragó, al seu torn, formava una monarquia composta amb Castella. Compartien un rei comú, però cada bloc territorial tenia plena sobirania legislativa, fiscal i jurídica. Quan Felip V va ocupar el tron, tots els territoris de la monarquia hispànica van aclamar el nou rei. En aquell moment, es feia difícil d'imaginar que la lleialtat dels catalans duraria ben poc.
Siempre hay una pregunta, ¿no? Es muy difícil esbrinar qué va a pasar entre el 1702 y el 1704, porque ahí parece decantarse de alguna forma hacia lo que va a ser ya un ostracismo militante, pero todavía no existe. Més enllà dels acords polítics, hi havia les inèrcies, les diferents tradicions i els diferents llenguatges. És molt difícil conjuminar dues maneres de pensar, dues lògiques que de fet eren contradictòries. La lògica dels Borbons portava a l'absolutisme, al poder, diguem-ne, individual i indiscutible del monarca. La lògica de Catalunya, ben empaltada en les seves constitucions, portava a un model de caire parlamentari, a un model de caire pactista, en què la llei passava sempre per davant del rei. Hi ha algunes raons més pràctiques que expliquen el decantament austriacista dels catalans. A causa de la guerra, Felip V havia prohibit el comerç amb Anglaterra i Holanda, els principals socis comercials dels catalans. A més, els darrers anys hi havia hagut diverses invasions franceses violentes que havien acabat amb la pèrdua del Rosselló i la Cerdanya. I per rematar-ho, Felip V va anomenar nou virrei de Catalunya el duc de Velasco, un home que no es va entendre mai amb els catalans. A mesura que el virrei Velasco i el mateix Felip V van començar a incomplir els pactes constitucionals, la gent es va sentir definitivament enganyada i el malestar es va generalitzar. Castellví escriu: crecía el odio al tiempo que aumentaban los apresamientos y el número de afectos a los austriacistas iba creciendo. I finalment, els catalans es van rebel·lar. A la Plana de Vic, un grup de veterans de guerra molt prestigiosos es van reunir amb representants anglesos per preparar una operació militar a gran escala. Al cap d'un mes, al juny de 1705, la conspiració dels vigatans es concretava en el Pacte de Gènova. Anglaterra es comprometia a portar la flota aliada davant les costes de Catalunya i fer un assalt definitiu. Hi desembarcarien 8.000 soldats i 2.000 cavalls. Els signants catalans es comprometien també a aixecar 6.000 combatents armats i pagats pels anglesos. A canvi què? A canvi, Anglaterra assegurava que faria respectar les constitucions de Catalunya. Els aliats ja tenien el que feia temps que buscaven, un nou aliat a dins de la península ibèrica. Cantaven dos aucells quan veren dos vaixells davant de Barcelona. L'aixecament des de l'interior va encerclar Barcelona coincidint amb l'arribada de la flota aliada. Carles III va entrar a la ciutat i va ser proclamat rei, no solament dels catalans, sinó rei de les Espanyes. De fet, tenim, a partir d'aquest moment, un monarca amb seu a Madrid i un altre monarca amb seu a Barcelona, que tots dos s'intitulen els mateixos títols i càrrecs i que defensen dos models de monarquia hispànica que són clarament antagònics. Va ser llavors quan per tot Barcelona sonava una nova versió del cant dels ocells. Per celebrar la nova llibertat, la gent va canviar la lletra de la cançó popular. L'adoració al nen Jesús havia estat substituïda per l'exaltació de Carles III. Carlos III, no, és blanc com un colom vingut davant d'Alemanya. Maleïts catalans. Ja us vaig dir que no eren de fiar. Ho he fet tot per ells. M'he casat a Catalunya, he reunit les Corts. He jurat les seves constitucions i és així com m'ho paguen. Hi ha catalans lleials, senyor. Sense l'agitació secreta dels traïdors, jo encara hauria pogut mantenir Barcelona sota el vostre... Absolutament intolerable. I vos, tot un virrei, fugint de Barcelona, arrossegant-vos sota la pluja i el fang,
mentre l'arxiduc Carles pren la ciutat. No em serviu per res, senyor Velasco. No és tan senzill. Em vau prometre que mantindríeu Catalunya. Què ha passat? No ho sé, majestat. Potser els austríacs els han subornat. He jurat les seves constitucions. Carles d'Àustria també. I què? Què té ell d'especial? Per què ell l'estimen? Ja bé m'ho dien. Els catalans són una qüestió molt delicada, majestat. Tornarem a conquerir Barcelona immediatament. Prepareu tot. Ja se m'ha acabat la paciència. Havien passat 4 mesos des de l'inici del setge i Barcelona encara aguantava. Populi no es decidia a llançar l'atac definitiu. Intentava que la ciutat es rendís a causa de la fam i la por. La seva estratègia consistia en bombardejar constantment la ciutat, dia i nit. El meu fill no era al camp de batalla. Només tenia 2 anys. Jugava amb 3 botons i una nina de drap. Vaig sentir un tro i vaig pujar a les escales. A dalt hi havia el forat a la paret i el cos esventrat del meu fill. Sense remei, sense motiu. Si pogués parlar amb els reis i els generals, els diria una sola cosa, que no facin servir els canons mai més. No hi ha honor si no veus a qui mates. Barcelona era el símbol. Allà hi havia en joc el manteniment de les llibertats catalanes. Però Barcelona no estava sola. Des de Mallorca arribaven vaixells que abastien la ciutat i la resistència s'havia estès també per tot Catalunya. Els fusellers de muntanya, els temibles miquelets, fustigaven les línies borbòniques i de les seves gestes naixien mites i herois arreu del territori. Un d'ells va ser Bac de Roda, un dels signants dels vigatans. Ai, adeu, ciutat de Vic, beat mereixes ser cremada, n'has fet penjar un cavaller, al més noble de la plana que per nom li diuen Bac, i al terme de Roda estava. Justament aquest hivern és el més fred dels últims anys. Ja no queda fusta enlloc. S'ha gastat tota la muralla. Mengem coques fetes de peles de fava. No hi ha pa. Tenim polls i estem malalts. Cada dia ens plouen bombes. L'aire costa de respirar. Tots els ocells han fugit. El soroll és insuportable. Això és una merda. Però resistim. Quan de la forca va ser, va dir-ne aquestes paraules, no em maten per ser traïdor, ni tampoc per ser cap lladre, sinó perquè he volgut dir que visca sempre la pàtria. Següent. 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 Senyor. Tingueu fe. Següent. Resistirem. General. Estic ocupat. Excel·lència, el tinent mariscal Antonio de Villarroel. Sa excel·lència, el conseller en cap, Rafael Casanova. No us aixequeu. Només serà un moment. És un honor, excel·lència. Vos direu. No us entretindré gaire. Aniré al gra. Tinc entès que vau servir al bàndol enemic.
Així és. No sembla el millor historial per comandar Catalunya, sobretot si us dediqueu a empresonar diputats. El senyor diputat va interferir en les meves ordres. Cardona és una plaça essencial i cal reforçar-la. No us ho nego, però aquí les coses funcionen d'una altra manera. Això no és l'exèrcit borbònic. Mireu, no hi hauria problema si les autoritats civils no es fiquessin en empreses de guerra. Don Villarroel, em consta que sou un bon professional, però heu d'entendre i respectar el funcionament de les nostres institucions, els ideals. També guanyen guerres. M'ofeneu, excel·lència. Jo no he vingut aquí només per ocupar un càrrec. Jo lluito per Carles III, el nostre rei. Celebro que us inspiri una causa tan noble, don Antonio, perquè vos i jo, els nostres càrrecs, ens comprometen amb la causa més noble de totes, salvar la nostra nació. Permeteu-me. Opino que hi ha en joc la llibertat de moltes altres nacions. No dic que no tingueu raó. Si aturem l'absolutisme borbònic, seran molts els que ens ho agrairan. Fins i tot els castellans, ara i en el futur. És per això, don Rafael, que vaig canviar de bàndol. Veig que sou un home de conviccions. Us havia jutjat malament, general. Us prego que em perdoneu. Don Rafael, ens enfrontem a un gran exèrcit. Només amb conviccions no n'hi haurà prou per derrotar-lo. Rafael Casanova era un home vidu de 53 anys. Havia anat a Barcelona per exercir d'advocat i s'havia acabat convertint en el conseller en cap de la ciutat. Havia tingut 4 fills, 3 havien mort i el quart lluitava a Cardona. Cardona encara resistia, com una illa irreductible al centre de Catalunya. No va ser fins una setmana més tard de la caiguda de Barcelona que els defensors de Cardona simplement en van lliurar les claus. És per això que l'anomenen el castell mai vençut. El moment més celebrat pels catalans al llarg dels 11 anys de la Guerra de Successió va ser quan Carles III va entrar victoriós a Barcelona. Tot Catalunya l'aclamava i els carrers de Barcelona eren dies de festa. Carles viu els millors anys de la seva vida a Barcelona. Són els anys de joventut, els anys en què coneix a la seva esposa, a la qual estimarà. Per tant, són uns anys d'una certa felicitat, malgrat la guerra. Elisabet Cristina va ser durant 5 anys la reina dels catalans. Va deixar escrit: mai podré estimar una altra nació com estimo els catalans i els estimaré tota la meva vida. A Barcelona es deia que les coses anaven millor quan ella regnava en absència de Carles III. Carles III, el futuro Carlos VI de Austria, tenía los mismos genes absolutistas que Felipe V. Lo que ocurre es que esos genes absolutistas aquí no podía manifestarlos. Era el caudillo de las libertades de Cataluña, el respeto absoluto y perfecto a las constituciones. Carles III va convocar les Corts i va jurar unes noves constitucions que donaven més llibertats als catalans. Però Felip va complir les seves amenaces i va llançar per sorpresa un primer atac contra Barcelona. El que es produeix tot seguit és el primer setge borbònic de Barcelona, en el qual la defensa queda en mans exclusivament de la coronela, és a dir, de la milícia urbana. Aquest és un fet que probablement marcarà a Felip V la resta de la seva vida. El fet de que sigui un agent civil i d'origen popular la que aconsegueixi guanyar-lo y obligarlo a trencar el setge. El que Cataluña, un Estado que me ha jurado como rey, al cual yo no le he dado ningún motivo de queja, de pronto se me pone radicalmente en contra y se alía con estos enemigos. Por eso, Felipe V toma el caso como un caso muy personal. La fi de l'atac borbònic va coincidir amb un eclipsi de sol, que per als catalans simbolitzava la fi de la submissió a Lluís XIV, el rei Sol. Al cap de pocs mesos, Carles III va ser proclamat rei també a Aragó, València, a Eivissa i Mallorca. Tots els territoris de la corona d'Aragó abraçaven el nou monarca.
T'he guanyat. Has hagut de fugir. Covard. Que t'he dit que callis. Els catalans no us acceptaran mai. Els catalans aviat quedaran arrasats per la bellesa uniforme de la nova Europa. Va jurar una altra cosa. El que juro solemnament és que Barcelona levantarà durant segles el moment en què va decidir no fer-me costat. Majestat? Sí. Continuem. És per això que no em podeu deixar sol. Carles d'Àustria s'ha apoderat de tota la corona d'Aragó. M'heu d'ajudar. El dia que vam haver de fugir de Barcelona, el sol es va tornar fos de sobte. Els catalans ens criaven que aquell era el senyal que el vostre poder s'acabava. Us ho suplico, senyor. Envieu-me reforços per acabar amb aquests rebels. Signat, el vostre net i servidor, Felip V d'Espanya. La mayor debilidad de Felipe V es que Felipe V era, como se llamaba en la época, un rey melancólico. Había momentos en que su depresión era absoluta, en que no quería saber nada de las tareas de gobierno, en que quería retirarse. Por el contrario, cuando creía que tenía que hacer frente a una guerra que él consideraba absolutamente justa, de pronto, como muchos depresivos, le entraba la fase maníaca, ¿no?, de estas estructuras bipolares, y entonces se lanzaba totalmente a la batalla, a dar la guerra, porque se consideraba en posesión de la razón. Ja feia més d'un any que durava el setge. Durant el darrer mes, el bombardeig havia estat continu. 30.000 bombes van caure sobre la ciutat de Barcelona. Una per cada habitant. El duc de Popoli ha dit que si podia tirar-nos tot el foc de l'infern, ens el tiraria. I que arrasaria tot Barcelona, de tal manera que els que vindran hagin de dir: aquí hi havia Barcelona. Els estralls que hem passat no es poden explicar en paraules. D'aquí 300 anys se'n recordaran. ¡Viva el Plan Esquerra! Però l'estratègia del terror de Popoli no havia doblegat els catalans i Lluís XIV va decidir substituir-lo pel seu millor general, el duc de Berwick. El seu mètode era conegut: anar obrint trinxeres en línies paral·leles a la muralla per evitar les bombes de la defensa i arribar al peu de la muralla per llançar l'atac definitiu. Quina vergonya. Els que han fet això són uns monstres. En Popoli volia acollonir la població. Esperava que sense aliments i amb tot destruït, la gent ens exigiria la rendició. Però voleu que us digui una cosa? Ha aconseguit l'efecte contrari. Espero que el duc de Berwick sabrà comportar-se amb molta més dignitat. En Rafael, en Popoli potser era un sàdic, però també un incompetent. En canvi, en Berwick és un gran general i un oportunista. Només apareix quan sap que pot guanyar. Això vol dir que el pitjor està per arribar. Ha vingut amb els millors batallons de l'exèrcit francès i amb un tren d'artilleria descomunal. Ara hi ha 90.000 soldats borbònics a Catalunya. Déu del cel. Excuseu-me un segon. Sebastià. General. Digues a Martí que vingui de seguida. Sí, general. Què podem fer? En Berwick va obrir trinxeres ja fa 3 dies. Té 4.000 sapadors que van sense treva. Ja està obrint la segona paral·lela i la tercera la vol fer arribar fins aquí. Miraran d'arribar fins al peu de la muralla i concentraran les bateries davant el Portal Nou i davant Santa Clara. Per aquesta paret, veieu? L'assalt final vindrà per aquí. Estic convençut. Ens podrem defensar. En Martí va comandar l'atac quan van obrir la primera paral·lela. Un gran home i un militar impecable. Escolteu, a Cardona resisteixen i avancen. Quan arribin les tropes interiors,
Els atacarem per davant i per darrere. Podem treure la bandera de Santa Eulàlia. La patrona ens ajudarà. La gent hi confia. Esclar, vos no teniu per què tenir fe en aquestes coses i no us falta raó. Massa beata i gent de virtut. Don Rafael, s'agraeix qualsevol ajuda. Gràcies, general. Endavant. General, hi ha novetats. Martí ha desertat. Com? S'ha passat a l'enemic, senyor. Aquesta nit. Martí, un botifler. Sí, senyor. El general de batalla Josep Anton Martí va ser un altre dels signants vigatans. Aquesta és la seva representació a l'ermita de Sant Sebastià, i no és per casualitat que està d'esquena. Després de desertar, almenys fins al 1719, va servir com a tinent coronel a les tropes de Felip V. Per conviccions, per interessos, o fins i tot per por, molts catalans es van passar al bàndol borbònic. Carles III havia estat proclamat rei a tota la corona d'Aragó i no va perdre el temps. De seguida es va llançar a ocupar Madrid. Nunca aceptarà Castilla a rei que venga por Aragón. I aquest sentiment, la catalanofòbia, es va convertir en el gran argument de la propaganda política borbònica en els mesos següents. L'ocupació va ser breu i Carles III va haver de fugir de Madrid. Els borbònics van començar una contraofensiva que marcaria el tomb definitiu de la guerra a Espanya. El que es produeix el 25 d'abril de 1707 a Almansa és devastador per a la causa aliada a dins de la península Ibèrica. Almansa és una localitat que és la clau de volta per a l'accés al regne de València. La batalla de Almansa significa rapidísimamente la caída del reino de Valencia y la caída del reino de Aragón. Y significa que ya, en vez de tener un problema con la corona de Aragón, lo que tiene es un problema con Cataluña. El que fa Felip, per el justo derecho de conquista que hacen mis armes, és imposar les lleis castellanes tant a Aragó com a València. Aquesta imposició es va fer a través dels decrets de nova planta. Els furs, les lleis de València i Aragó, quedaven derogats. En lloc seu s'aplicaven les lleis de Castella, loables i plausibles en todo el universo. Aquella monarquia composta dels Àustries, on cada estat tenia les seves pròpies lleis i constitucions, desapareixia de cop i volta. El absolutismo tiende a evitar cualquier particularismo que pueda oponer en algún momento resistencia a la voluntad omnímoda del soberano. I, evidentment, el que passa a València i Aragó és una notícia que es converteix en una lliçó d'allò que es produirà a Catalunya si Felip aconsegueix entrar-hi. Per tant, els catalans des d'aquest moment són plenament conscients que allò que s'estan jugant és ni més ni menys que la seva supervivència com a nació política. El 12 d'agost de 1714, Berwick va ordenar l'assalt definitiu. Els borbònics van aprofitar les bretxes de la muralla per entrar-hi a centenars. Però la defensa va ser acarnissada i els barcelonins van repel·lir l'atac. El baluard de Santa Clara va ser l'escenari d'una de les batalles més cruents que hi ha hagut mai a Catalunya. Bé, doncs, obrim la Junta de Defensa. En primer lloc, em costa trobar les paraules. Potser haurem d'esperar segles perquè algú ponderi amb justícia la defensa del baluard de Santa Clara. Tampoc no hi ha paraules per lloar el comportament dels nostres soldats. Els voluntaris de la coronela, les nostres dones i els nostres nois, i tots vosaltres. Honor.
honor a la sang vessada. Però ha estat, deixeu-m'ho dir, ha estat una victòria cara. Hem perdut gairebé 1/3 del nostre exèrcit, confraries senceres. Un mal irreparable. Jo no sé... No ho sé. Érem una nació com tantes altres. La gent feia la seva vida. I tot això ja no tornarà. Que Déu ens ajudi. Potser les generacions que vindran. Jo no sé si el nostre sacrifici els servirà. Però aquest és el meu prec. I la meva esperança. No tinc res més a dir. Permeteu-me, senyors. Senyors, he sentit les celebracions als carrers i a les places. És just. La d'avui ha estat realment una gran victòria. Us heu guanyat una bona celebració. A fe que us l'heu guanyada. Però, senyors, tenim feina. Aviat ho tornaran a intentar. I si travessen la muralla, les vostres dones i els vostres fills pagaran amb sang cada minut d'aquesta heroica resistència. 1 any i 1 mes, senyors. 1 any i 1 mes. No m'hauria imaginat mai que fos possible resistir tant. Ningú no s'ho hauria imaginat. Però ara cal mirar les coses de cara, senyors. El destí ja creu els nostres murs. Mai no hi ha hagut una ciutat més derruïda, una muralla més malmesa i una tropa més famolenca. I ara ve el llop d'Europa amb sang als ulls. Sí, senyors. Ara ve l'orgia de la sang. Així que enterrar els nostres morts, reparar les bretxes de la muralla i prou de pensar en el que hem aconseguit fins ara. Demà hem de tornar a resistir. Un dia més. Una nit més. Amb orgull, excel·lències. Perquè cada dia viscut amb llibertat és un regal de Déu. Ensenyarem a aquests malparits que aquesta ciutat no els toca. Que portin més tropes. Que portin el diable si volen. Que el farem tornar de pet a l'infern. Perquè aquí hi viu gent lliure. I aquesta és casa seva. Lliures o morts, germans. Lliures o morts! Viurem lliures! O morirem! Viurem lliures! O morirem! Viurem lliures! O morirem! Lliures. O morts. El meu net i jo treballàvem al fusar de les Moreres fent el servei d'enterramorts. No teníem edat per defensar les muralles. Ell era massa jove. Jo era massa vell. La feina era feixuga per la quantitat de patriotes que queien en combat. El meu net i jo ens vàrem jurar que cap botifler seria enterrat amb aquell fusar. En aquella terra sagrada no hi havia lloc per enemics ni per traïdors. Un dia després d'una batalla duríssima, vaig reconèixer el cadàver del meu fill. El meu pare era un botifler. Per covardia s'havia passat a l'enemic. Vam agafar el cos i el vam llançar a l'altre cantó de la tàpia del fusar. En aquest fossar comú s'hi van enterrar durant el setge els cossos de centenars de defensors de Barcelona. Els catalans van sacrificar-se perquè van creure fins a l'últim moment en la victòria.
i van estar a prop d'aconseguir-la. L'any 1709, la guerra hauria pogut acabar amb victòria aliada. Als fronts europeus, els exèrcits aliats anaven de victòria en victòria. Luego el año 1709 es Le Grand Hiver, un invierno espantoso que machaca totalmente las cosechas en Francia y por lo tanto años de hambre, años de revuelta social. Amb les arques buides, Lluís XIV intentava negociar la pau. Una de les condicions que li posaven els aliats era que Catalunya passés a mans austriacistes. Per això us demano que renuncieu a Catalunya a canvi de conservar la monarquia hispànica. Escriví una carta al meu avi. Això no m'ho podeu demanar. Els aliats m'han humiliat. Han arribat a les portes de París. De París! El Consell m'exigeix que surti de la guerra. I per signar la pau, sabeu què m'han demanat els nostres enemics? Ho sabeu? Què us demanen? Que m'enfronti a vos. A mi? Sou sang de la meva sang. No ho faria mai, això. Però he de treure les meves tropes d'Espanya. No ho feu. Ara no, si us plau, però no veieu que guanyarem aquesta guerra? Ah, sí? I em voleu dir com restablireu l'ordre a Espanya? No és només una qüestió militar, Castella està amb mi. I Castella mai permetrà que Catalunya guanyi aquesta guerra. No aconseguireu mai res sense els meus exèrcits. Si us plau, us ho suplico, si us plau, no retireu les tropes. Tindré en compte la vostra súplica. Gràcies, senyor. I una altra cosa. Gràcies. Vigileu amb aquest odi contra els catalans. Si heu de ser el seu rei, val més tenir vassalls fidels amb constitucions que no pas rebels sense constitucions. L'any 1710, Carles III va entrar per segon cop a Madrid. Semblava que la guerra tocava la seva fi. Però, de sobte, tot es va capgirar. L'ocupació va ser tan breu com l'anterior, i per les mateixes raons, simplement perquè els castellans se sentien felipistes. La retirada aliada va acabar un altre cop amb desastre, amb derrotes severes davant dels exèrcits comandats per Felip V. Dos fets inesperats van acabar de sentenciar la sort dels catalans. A Anglaterra hi va haver un canvi polític. Els partidaris de sortir de la guerra, els toris, van guanyar les eleccions i van començar a negociar secretament amb França. Es un momento en que todo el mundo está ya buscando una paz que le sea beneficiosa y Cataluña nada más que ya se convierte en un mero valor de cambio, pero con un interés estratégico muy escaso. I el 1711 es produeix el segon cop d'efecte. L'emperador del Sacre Imperi Romano-Germànic, Josep I, mor molt jove. I qui hereta la seva corona? El seu germà Carles, el Carles III dels catalans, que és coronat emperador amb el nom de Carles VI. I aquí els toris anglesos tenen l'argument que els podia faltar davant d'una part de l'opinió pública anglesa o de l'opinió pública internacional. Nosaltres vam entrar a la guerra per evitar una monarquia universal en mans dels Borbons. Ara, si guanyen els altres, també acabaran fent una cosa semblant a una monarquia universal. Per tant, anem a buscar els interessos econòmics. Al setembre de 1712, els soldats anglesos van abandonar Catalunya. Una multitud es va reunir al port de Barcelona per insultar-los mentre embarcaven. Sembla ser que hi haurà pau. I quin és el preu? La pau no té preu.
Quin és el preu? Anglaterra aconsegueix Gibraltar i Menorca. I privilegis de comerç amb Amèrica. Què més? Nosaltres guanyem els Països Baixos espanyols, el Milanesat, Nàpols i Sardenya. I renunciem a Espanya? La pau ara és el més important. La pau? I què passarà amb Catalunya? Ens hem compromès a evacuar les nostres tropes a canvi de l'amnistia per als aliats i del respecte de les llibertats dels catalans. Així que els venem els Borbons. Aquest és el preu de la pau. Aquesta gent no s'ho mereix. Vaig lluitar per evitar-ho. Us ho juro. Els anglesos volen abandonar la guerra i sense ells no tenim cap opció. No podem voler-ho tot. Tot no. Però les joies de la corona no es posen a la venda. La joia de la corona es diu pau. Es diu Barcelona, majestat. I ho sabeu igual que jo. Després del combat de Santa Clara, la situació havia empitjorat pels catalans. El setge per mar s'havia intensificat i ja no podien arribar provisions de Mallorca. La fam era desesperada i les baixes havien deixat l'exèrcit molt minvat. El 5 de setembre de 1714, amb els assetjadors borbònics a les portes de Barcelona, el duc de Berwick va oferir la capitulació a la ciutat. Els tres comuns es van reunir per donar una resposta. Excel·lentíssim conseller en cap, don Rafael Casanova, amic meu. He tingut notícia de la resolució dels tres comuns. Estic assabentat de la vostra determinació de no escoltar ni acceptar cap proposta que vingui de l'enemic. La ciutat accepta tot allò que l'enemic vulgui fer-ne. Que així sigui. Però això m'obliga en aquesta hora solemne a prendre una greu resolució. Don Rafael, germà, hem compartit tantes coses. Crec que puc dir que he après a entendre el vostre poble, la vostra manera catalana tan recta i meticulosa, a vegades tan exasperant, però sempre tan entranyable, don Rafael. Tant de bo pogués morir al vostre costat com un soldat més. Però el meu deure és un altre. Vaig jurar que us protegiria. En compliment del meu vot sagrat, ara he d'apartar-me. No podeu demanar-me que us porti a l'extermini. Us prego, per tant, a vos i als il·lustres consellers, que accepteu la meva dimissió irrevocable i que em siguin retirats tots els càrrecs i responsabilitats amb els exèrcits de la nació catalana i que ja no quedi cap altre vincle entre nosaltres que el del meu reconeixement i la meva amistat eterna. Coratge, catalans. Que Déu us beneixi i que els vostres fills us recordin i us honorin. Tinent Mariscal Antonio de Villarroel i Peláez. Europa estava dessagnada. La guerra havia durat massa. La pau es va signar l'abril de 1713. Els tractats d'Utrecht dictaven sentència. Felip V es podia quedar amb la corona hispànica si renunciava al tron de França i els aliats guanyaven territoris a costa de la monarquia hispànica i drets de comerç amb Amèrica. Però quedava un assumpte pendent. I els catalans què? Què passaria amb Catalunya? És el que es va conèixer com el cas dels catalans. Els britànics van adoptar aquesta expressió per referir-se al compromís de defensar les constitucions i les llibertats catalanes a perpetuïtat.
el text que es va firmar a Utrecht i deia: el rey católico Felipe de Anjou, en atención de la reina de la Gran Bretaña, concede a todos los habitantes de Cataluña todos los privilegios que tienen y gozan los habitantes de ambas Castillas. És a dir, els catalans, a partir d'aquell moment, serien governats segons les lleis de Castella. I al juliol del 1713, Carles VI també va retirar les seves tropes de Catalunya. Él sacrifica en ese aspecto a los catalanes, ya digo, posiblemente con dolor de corazón, y posiblemente esa idea le persiguiera durante años y desgraciadamente Cataluña queda abandonada por todos. I va arribar l'hora en què Catalunya havia de prendre una de les decisions més dures de la seva història. Calia decidir: rendició o resistència. La plaça Sant Jaume era plena. El poble cridava: publiqueu la crida. Després de 2 dies d'intenses discussions, les autoritats reunides aquí on som, al Saló Sant Jordi, van signar el següent manifest. Havent els braços generals el dia 6 del corrent mes, aconsellat aquest consistori defensar les llibertats, privilegis i prerrogatives dels catalans, el dia 9 del corrent mes manaren fer la crida pública per la nostra defensa. Per tant, el que comença el juliol de 1713 és una guerra absolutament desigual. L'exèrcit de les dues corones arribarà en el moment culminant a tenir uns 100.000 homes, tots ells militars professionals, i enfront d'això les tropes, diguem-ne, de les quals disposa el govern republicà de Barcelona son certament mínimes. Al final, en los últimos días, en los últimos meses, la posición racional era la de Villarroel y lo otro era la posición numantina, ¿no? En agraïment als serveis prestats, les autoritats catalanes van oferir a Villarroel un vaixell per fugir a Mallorca i anar a Viena per continuar el servei de l'emperador. En el seu lloc, van nomenar general en cap de la ciutat, ni més ni menys que la Verge de la Mercè. Els catalans van decidir resistir perquè sabien que la rendició no els estalviaria les represàlies. Sabien també que la derrota significaria la seva mort com a nació política, la fi d'unes institucions que donaven veu a l'home comú, i van decidir resistir perquè, fins al final, tenien esperança. Hasta el último momento, Cataluña creyó en la capacidad de mantenerse como nación, es decir, de mantenerse como un Estado con sus propias instituciones dentro de la monarquía compuesta hispánica. Hasta el último momento creyeron que eso era factible. I aquesta posició no era equivocada ni molt menys, perquè mesos després, l'estiu de 1714, mor la reina Anna d'Anglaterra i el Consell de Regència nomena nou rei d'Anglaterra, Jordi I de Hannover. I aquest té una entrevista amb l'ambaixador català a l'Haia i el que li diu Jordi I és que quan arribi a Londres i sigui coronat, el primer que farà és ordenar a l'armada anglesa que es troba al port de Maó que es desplaci a Barcelona per alliberar-la del setge. Però només té un petit problema. Aquesta entrevista es va produir el dia 18 de setembre de 1714. Feia una setmana que la ciutat havia caigut, però cap dels dos no ho sabia. Són 2:45 de la matinada. L'artilleria borbònica llança una descàrrega. El terra tremola. 6.000 homes, la majoria civils, defensen la ciutat. Les 2/3 parts moriran aquest dia. Una primera onada de 10.000 borbònics carreguen tromba. Antoni i jo defensàvem el baluard del Portal Nou. Primer vam sentir el crit d'una multitud, com si l'horitzó s'estigués afonant. Després va venir la marea d'uniformes blancs. Impressiona veure milers d'hòmens venint cap a tu, disposats a matar-te. Quan ja els teníem damunt,
només ens servia la baioneta. Punxar, punxar i tornar a punxar. Matar a baioneta esgarrifa. Sempre hi ha un moment que tanguis els ulls. No sabré mai si vaig ser jo qui va matar l'Anton. Senyor, han pres el Portal Nou i la Bretxa del Carnalatge. Hi ha combat també al Pla d'en Llull, al Pla de Palau i al Convent de Sant Pere. Estan per tota la ciutat. Què fem, senyor? Si teniu dona i fills, penseu en ells. Ja ven amb un coronel. No dispareu fins que s'acostin. Però no us havíeu d'embarcar. A la merda el vaixell. Coronel, aquí teniu la bandera de Santa Eulàlia. Atacarem en dues columnes. Estan saquejant. A punt, fill? A punt, general. Lliures o morts? Lliures. O morts. Señores, hijos y hermanos, hoy es el día en que con razón me glorio de ser barcelonés, por ser hermano de gente de tanto honor y coraje. Hoy es el día en que debemos recordar el valor y las gloriosas acciones que en todos tiempos ha ejecutado nuestra nación. No diga la malicia o la envidia que no somos dignos de ser catalanes e hijos legítimos de nuestros mayores. Por nosotros y por toda la nación española peleamos. Hoy es el día de vencer o morir. El conseller en cap, Rafael Casanova, va rebre un tret a la cama. El general Antonio de Villarroel, comandant 200 homes a cavall, també va caure ferit, però va seguir donant ordres i esperonant els seus homes fins al final. Veient passar el panó de Santa Eulàlia, la gent sortia de les cases i dels amagatalls i s'afegia als contraatacs. Aquella última càrrega a la desesperada encara va fer trontollar la victòria dels borbònics. Pressionat per les baixes, el duc de Berwick va accedir a negociar les condicions de la capitulació. D'aquesta manera, els barcelonins evitaven el saqueig de la major part de la ciutat. Último gran éxito de la resistencia de Barcelona, imponer la capitulación. Un éxito diplomático excepcional, también único. Porque, ¿qué significaba eso? Vidas, honras y bienes significaban evitar muertes, ejecuciones, violaciones y saqueos. Li vaig dir clarament a Berwick que no hi hagués pacte de rendició. Ni tan sols s'implorava amb misericòrdia. Escriviu-li una carta al duc. Digueu-li que pot mantenir la clemència dels passaports de migració. Però quan els rebels vagin a buscar-los, el meu desig és que siguin immediatament desarmats i detinguts. L'11 de setembre de 1714, l'estat català va ser abolit pel justo derecho de conquista. Desapareixien totes les institucions catalanes que havien funcionat des del segle XIV. El sistema polític català, que donava veu a les classes mitjanes, va ser substituït per un nou model absolutista i militaritzat. Començava una repressió sense precedents, amb detencions, amb execucions, amb un exili massiu, amb un càstig fiscal que multiplicava els impostos per 7.
amb la voluntat d'imposició de la llengua castellana, amb l'abolició de totes les universitats i amb la construcció de la ciutadella. Felip V va fer construir una immensa fortalesa destinada a evitar, per sempre més, una nova rebel·lió dels catalans. Per construir-la, calia enderrocar 1 miler de cases. Les noves autoritats van obligar els veïns a derruir les cases on vivien. Ocellets cantant a festes arlopant amb sa veu melindrosa. No hi ha botí més potent per als conqueridors d'un poble que conquerir-ne la llengua i conquerir-ne la memòria. És molt significatiu que en vida de Felip V es prohibís l'edició de qualsevol llibre que fes referència a la guerra passada i hi havia una idea de taula rasa sobre el passat, d'amnèsia col·lectiva. Allò que fem commemorant cada 11 de setembre aquells fets o commemorant el tricentenari és una prova més de que la guerra més important al final, que és la guerra de la memòria, l'hem guanyat nosaltres. Castellví fa un exercici titànic que comporta la totalitat de la seva vida des de l'endemà de 1714 perquè té molt clar que l'exercici principal és l'exercici de la memòria. Cada 11 de setembre els catalans recordem el sacrifici d'aquella generació. Van perdre la guerra, però van poder preservar en l'esperit dels supervivents tot allò pel que van lluitar. Esta nit és Nadal, és nit de gran content. El verdum i el lluer diuen cantant també, oh, quina alegria ser tu.